En declaracions a Canal Reus, la presidenta de la Unió de Botiguers de la ciutat assegura que cal mantenir la coherència. Si al principi de la pandèmia se'ls va considerar essencials, ara, a l'hora de posar-se les vacunes, també ho haurien de ser. Evidentment que ens hauríem de vacunar, perquè nosaltres, els comerciants, estem a primera línia, estem veient a moltes persones diferents cada dia i cada dia diferents, no estem mai en un grup bombolla i estem exposats davant del públic. Vam ser essencials i vam estar al costat dels ciutadans quan estàvem tots confinats i, per tant, ara crec que també hauríem de ser essencials a l'hora de rebre les vacunes. La Unió de Botiguers, d'aquesta manera, es desmarca del Tomb de Reus, l'altra gran associació comercial de la ciutat. El seu president, fa poques setmanes, assegurava que els botiguers no són personal de risc. Considerant que tant el comerç com l'hostaleria, com la bellesa, com tots els altres serveis, hem estat fent els deures, estem treballant amb totes les mesures de precaució, que ens han manat i algunes que fins i tot els hi hem acabat afegint, doncs no ens tenim per què considerar un subjecte de risc. Alguns botiguers van criticar les declaracions de Pallejà, assegurant que es desconeix si els clients que tenen respecten sempre les normes d'autoprotecció. Per això consideraven indispensable que se'ls vacunés el més aviat possible.